Passen pocs minuts de les 10 del vespre i l'ambient a la plaça de la Llotja pot ben bé recordar la d'un dissabte de maig. Això sí, és prest i la gent ja acaba o demana el compte, una circumstància a la qual estan poc acostumats. S'acosta el tancament i, tot i haver de tornar a casa, la gent ja tenia ganes de sortir. La verdad que no sabía que estaba todo tan abierto y había tanto ambientillo. Pero sí, la verdad que se está muy bien. Da gusto ver la gente ya en la calle y haciendo un poquito de vida. També en tenien ganes els restauradors. És el cas d'Edgar. Després de mesos en ERTO, ahir va tornar a gaudir. Creo que ya, ya había ganas de trabajar porque llevamos más de un año sin trabajar y la verdad que es, no sé, pues que hemos vuelto a un otro sitio. No sé. La gent diu, ha respost el problema. Lo de hay que echarle a la gente y todo eso. Eso va a ser la movida de todos los días. I precisament mentre les taules es van buidant i els cambrers recullen, Mariel ens conta les ganes que tenia de tornar a una certa normalitat. Empezamos a ver ya luz a todo esto y bien, bien. En este aspecto súper bien, tenemos muchos clientes, nos divertimos, hacemos cosas que ya empezamos, ¿sabes? Ya empezamos a movernos y todo esto. N'hi ha que aprofiten la darrera mitja hora als carrers per fer un gelat. És el cas de Maria, madrilenya resident a Alemanya, que ha triat l'illa per passar-hi uns dies. Se nota mucho porque en Alemania llevamos con la gastronomía cerrada desde noviembre y bueno, encantados de poder estar aquí disfrutando un poco de la gastronomía, de las terrazas, de la gente y de la vida. S'acosta el toc de queda i mentre els cambrers espavilen a amagar-ho tot, la gent es va dissipant. I a les 11... la Llotja buida i els pocs que hi queden, treballadors que acaben el torn. Els cotxes al passeig marítim, però, demostren que la gent aprofiten al màxim abans de tornar a casa. A poc, però, es van tancant per finalment quedar tot buit. I vora la mà, l'únic renou és el de les ones, que acompanyen dos treballadors tornant a casa i una parella que va decidir aprofitar la tranquil·litat de la nit per passejar.